Bona nit. La tarda de cada 31 de desembre moltes persones la dediquen a acomiadar l'any corrent. Avui a Barcelona s'ha disputat la tradicional cursa dels nassos en què han participat 11.000 corredors. Al davant, els més competitius i més endarrere, molts que es prenen la cursa com una festa, amb ganes d'acabar l'any de gresca, fent esport i preparant-se per dia 10 al 2014. Cursa completament plana en què s'ha imposat l'atleta marroquí del Futbol Club Barcelona, Ilyas FIFA, amb 28 minuts i 57 segons. És la tercera vegada consecutiva que guanya aquesta cursa. El segon lloc ha estat per l'atleta rubinenc Carles Castillejo, que estava molt content perquè fa poc que ha sortit d'una lesió. En dones, quarta victòria consecutiva per a la catalana Lídia Rodríguez, en 32 minuts i 47 segons. A la Sant Silvestre barcelonesa, que ja fa uns quants anys que es disputa a Sant Cugat del Vallès, hi han pres part més de 2.000 corredors que l'han convertit en la segona cursa de cap d'any més multitudinària de Catalunya. L'agrupació atlètica